És la tita més fluixa que Pelé? Vols tornar a desparar la taula a cop de tranca? Pren un Noriandel i enroca't a la vida. Cròniques de Gothel. Capítol 171. El final del rei dels golems. El príncep elf Lucian porta hores buscant els seus companys i està sent perseguit per uns caçadors que el volen abatre sense pietat.
Amb les seves habilitats d'explorador, aconsegueix desfer-se dels seus perseguidors. Troba les petjades del grup, sent més calor provinent d'una brillantor de lava calenta i el frec a frec d'un combat. La boira de la combustió no el deixa veure més enllà. Veu un pont de roca, amb un gegant de pedra que ha deixat estabornit el coronel Gero. Lucian arriba a l'escena sense que ningú el vegi. Alistair ataca els golems amb la cadena de rajos. Salten espurnes de la roca, però no li fa tot el mal que podria arribar a fer. Jubirak invoca el seu poderós déu, però no aconsegueix fer mal al rei dels golems. El rei de pedra és molt poderós davant de déus més joves que ell. Eisenjorn intenta atacar a Nuriandel, però és apressat per un golem i tots dos cauen a la lava. Al caure, el paladí utilitza la seva armadura màgica fent-la de color vermell, la qual cosa fa que aconsegueixi immunitat al foc de la lava i així flota en ella. En canvi, el golem que ha caigut amb ell es perd pel fons del riu intentant agafar el paladí sense èxit. Gorzol, un cop més atrapat per la ment de Nuriandel, es torna a llançar cap al riu. Però aquest cop és agafat per Eisenjorn, que arriba nedant just a temps per parar el salt inconscient del nan. El coronel Gero torna a fer un gran tret com sentència Mortimer i li rebenta l'altra part de la cara. Entre fuego y viento, en mitad de la tempestad, vuelo a vosotros. Después de una larga ausencia, conseguí llegar a la fuente de la vida y os traigo la salud de los elfos, compañeros. I ens llença una poció a tot el grup. Gorzol demostra que té mans de mantega i no l'aconsegueix agafar. Un Jans Topo de primer nivell. Però gràcies un cop més d'Eisenjorn aconsegueix recuperar la poció. Lucian entra al combat disparant potentment al golem. Nuriandel amb ímpetu ataca a Bratak, però el barba aguanta els seus cops. Cauen 3 golems més i Alistair acaba amb un. Jubirak, amb el poder dels déus, s'eleva i ataca amb un raig als golems. Nuriandel desapareix de sobte. Apareix volant darrere de la cortina de lava, només veiem la màscara del rei groc. Eisenjorn es teletransporta juntament amb Gorzol a sobre de Nuriandel. Mentre els dos cauen, l'ataquen amb potència i brutalitat. Gorzol intenta fer caure el golem, però no pot i segueix volant per sobre nostre. Lucian es salva de caure al foc, mentre Bratak es cura gràcies a la poció del príncep elf. Cauen 3 golems més i Nuriandel al sostre invoca unes paraules màgiques i la lava comença a pujar al nivell. El combat ha evolucionat molt. Chicos, tranquilos. Tenemos el combate donde queríamos. Es el momento. Jubirak intenta comunicar-se amb el seu déu per demanar-li un poderós desig, però no ho aconsegueix. El grup s'ho esperava i hi havia poques oportunitats que el déu del clergue es comuniqués on estem. Alistair, en una idea esbojarrada, crea una plataforma que eleva el grup juntament amb un golem invocat. El Matabard li suplica a Zariel. Zariel, es el momento. Necesito tu deseo. El combate ya está maduro. Necesito que le quites toda la voluntad que tiene Nuriandel. Ese es mi deseo. Y ya empiezo a notar los efectos. De sobte, s'obre una escletxa del cel i es veu a Zariel que llença un raig blanc al rei dels golems, que fa que cridi fortament. Eisenjorn provoca a Nuriandel perquè l'ataqui i es fixi només en ell. Com un tanc paladí. Nuriandel segueix atacant el grup mentalment. Aquest cop, el grup ho salva menys el coronel, que es llença a la lava. Amb l'eco, es torna a teleportar a sobre de la plataforma. Lucian, que s'havia quedat a baix, salta amb moviments gràcils d'elf cap a la plataforma creada per Alistair.
Nuriandel carrega contra Eisenjorn, passant entre Gorzol i Bratak, que no l'ataquen. El pla del grup va per una altra banda. El paladí resisteix l'atac del Golem gràcies a la seva armadura ara vermella, que el fa resistent a l'atac de foc del rei dels Golems. Alistair comença a tocar el llaüt i canta a Nuriandel una cançó que ballaven els dos junts de petits. El rei dels Golems, sorprenentment, es posa a ballar. Jubirak intenta un atac final, però no aconsegueix fer-li mal, sembla que els seus déus estan molt lluny d'ell. Lucian tanca els ulls, preparant un atac que el grup ja ha vist en els millors moments. Tensa el seu arc i llença 2 encertades fletxes als ulls de Nuriandel. El rei de tots els golems cau a la lava intentant agafar-se, però sense èxit. Finalment, el perdem de vista, sembla que per sempre. No hi ha temps per celebrar la victòria. Acte seguit, el sostre comença a caure i pedres ens cauen a sobre. Nuriandel era qui governava ara el devorador de mons i sense ell tot està enfonsant-se. De sobte, rebem unes fletxes als nostres peus, segurament són del grup de caçadors que seguien a Lucian. Apareix, alçant-se davant nostre, el nostre antic arxienemic, Anaruman. El paladí caigut de Zariel, que tenia l'esperit de Shivain. Sembla que resisteix a morir definitivament. Alistair sent una veu que diu: Tu alma es mía, y mi guerrero viene a por ella. Sí, Zariel, mi alma será tuya, pero cuando me muera, y pienso esperar unos cuantos años para dártela. ¡No, no! ¡Mi mano! ¿Qué le pasa a mi mano? ¡No! En aquest moment, la mà d'Alistair que tant aprecia es comença a podrir. Es casa la tieta Remei i vols que li tremolin les cames per última vegada? Necessites una dosis de picant i mel i no trobes el pastel? Moments Alistair, plaer sense límits. Empresa inscrita a la Royal Logistics. Continuarà.